10. Som-hi, va. 5, 4, 3, 2, 1. Va, esquerra 6, per dreta 4, ràpida sobre rasant. Per esquerra 6, menys. Per dreta 7, al final menys. Per mica tard, esquerra 5, menys. Sobre rasant 30. I dreta 6, llarga, ràpida, 40. I frenant, cruset, dreta 4, rodona, llarga, lenta. 30. Mica tard, dreta 5 ràpida, per esquerra 8 tope, per dreta 8 tope, sobre rasant 50, dreta 9 tope 50 i dreta 7, molt llarga al final, frenant poc, rasant amb dreta 6, ràpida. I esquerra 6 ràpida, obre 7 llarga, 100 vistos, esquerra 7 ràpida, 100 vistos, esquerra 7 ràpida. Dreta 6 acaba amb rasant, amb esquerra 5 amb fe 40 i ojo frenant, esquerra 3 menys parat, esquerra 3 menys parat. Per dreta 4 tard, dreta 4 tanca, 50 vistos, mica rasant, amb dreta 8 curta, passar per esquerra 8 tope. Dreta 8 curta, passar per esquerra 8 tope, per dreta 9 llarga, 30 i mica rasant, i esquerra 8, tanca 7, possible tope, 80 amb rasant, 80 amb rasant, dreta 8 tope interior, 80, ojo, frenant abans, esquerra 3 menys puta, tanca. Dreta 4 ràpida. Per esquerra 68, tanca a 5 ràpida, llarga 10. Dreta 5 més 30. Dreta 5 més 30. Esquerra 8 curta, tard, 30. Frenant poc, dreta 5 menys, aguantar. Per esquerra 4 curta, tanca. Per dreta 5 més, 50 vistos amb baixada. Ojo, dreta 5 ràpida, 40. Dreta 8 curta, tope, frenant poc, 30, rasant, amb dreta 6 ràpida, interior, per esquerra 5 més, amb pujada, 30, i esquerra 6 tope, amb rasant, 40 fins a dalt, i dreta 3 acaba amb rasant recte, tope 20. Dreta 7 menys, midi, per esquerra 4, tanca 2 menys, cruce. Cau, Déu, castellava, quasi mal. Dreta 5, fora, 20. Dreta 2, rodona, amb pujada. Per esquerra 3 més, amb pujada. 40 vistos fins a dalt. A dalt, rasant, amb esquerra 6 ràpida, amb fe, 40. I esquerra 7 tope, per dreta 8 tope. 80 vistos fins a baix. I a baix, rasant tope i esquerra 8 ràpida, 50. Rasant tope i esquerra 8 ràpida, 50. Deixar rasant amb dreta 6 ràpida, 50. I dreta 6, ojo, frenant molt, 40, esquerra 3 menys escup. Dreta 3 menys escup, 30. És aquesta. Situa, esquerra 3 més, 50. Dreta 5 ràpida, final, menys, per esquerra 2 més, vale. Dreta 5 ràpida, final, menys. Per esquerra 2 més, amb pujada 10. Dreta 4 més, amb pujada interior. Per esquerra 8 tope, 40. A dalt, salt, frenant, a dalt, salt, 10. Dreta 3, passar, 20. Esquerra 5, ràpida, amb rasant, amb mica rasant, 60 vistos. Pujada, a dalt, frenant, mica tard, esquerra 2 menys. Per dreta 3, no, 40 vistos. Al fons, dreta 5 més, sobre rasant, 40. Mica tard, dreta 5 ràpida, sobre rasant, 80. I ojo, frenant al fons, rasant i esquerra 5 menys puta. Passar. Per dreta 5. Per esquerra 8 tope, 40, i salt, esquerra 8 tope, 80, esquerra 9 tope, ojo, frenant molt, 50, rasant, amb dreta 6 més, frenant, 80 amb baixada. Frenant, esquerra 6 interior, 40 vistos, i al fondo, dreta 5 menys parat, per esquerra 3 amb pujada. Ojo, per dreta 6 tope, 50 fins a dalt. Mica tard, dreta 3 més, interior, 80 vistos, fins al fons. Esquerra 8 tope, salt.
Mica rasant amb esquerra 8, frenant 50, esquerra 6 menys 20. Ah, és aquella. Frenant, esquerra 6 menys 20. I frenant Hòstia, esquerra... quina pedra. Frenant esquerra 4, tanca 3, per dreta 4 més, 20. I dreta 3 interior, per esquerra 5, tanca 3 llarga, 20. Mica rasant, dreta 5 llarga, ràpida, 20. Haurem trencat alguna cosa. Esquerra 5, acaba amb rasant recte tope, 60, vistos. I al fons frenant, esquerra 4 menys, puta, contra, dreta 5 més 20. Dreta 5 llarga, 10. Frenant, esquerra 4, tanca bona, 20. Ojo, rasant amb esquerra 3, passar, 40 vistos fins al fons. I al fons frenar. Va, ja l'hem Mica fet. tard, esquerra 3 lenta. Ja l'hem fet, ara estem a la dreta. Dreta 5 llarga, 30, frenant, dreta 3 no, 10. Esquerra 3, obre 4, 3, obre 4, per dreta 7 ràpida, 20. Rasant amb esquerra 5 menys, per dreta 6 menys, 10. I esquerra 5 menys, 20. Esquerra 3, tanca 2, 10 en pujada, obrir, dreta 3 més, interior, 40 vistos en baixada. Esquerra 7 ràpida, saltet 40, frenant poc, dreta 6 llarga 20. I esquerra 4 més, en pujada tanca 3 més. 4 més en pujada, tanca 3 més. I dreta 5 molt llarga, obre a tope al final. Frenant poc, rasant amb esquerra 5, obre 6, tope 30. Dreta 7, tope, fora, 40 en pujada i frenant, dreta 3 menys, puta, passar, 20 vistos. Dreta 3 menys, puta, passar, 20 vistos. Ojo, cessant, esquerra 3 menys, contra dreta 8, dreta 2 menys, per ell en pujada. Per esquerra 5 més 20. Dreta 5 més curta, per esquerra 8, 30, esquerra 9 llarga, fi, midi, per dreta 8 parat, 30, fins, ojo, al final, fins al fons, ojo, dreta 3 menys. 50 vistos fins al fons, i al fons frenar, esquerra 4, tanca 3, llarga, midi, 40. Tanca 3, midi, 40. Cessant, esquerra 4 menys, parat, 20. I dreta 4, més 10 en fang, i dreta 4 més per esquerra 9, 30, esquerra 9, 30. Frenant, esquerra 4, tanca 3, 80 vistos. Frenar poc, dreta 6 menys, pedres. Cuidat, dreta 5 midi, passar 30. Dreta 5 midi, passar 30. Ojo, frenant, esquerra 5 menys, per dreta 2 més. Per dreta 2 més, en fang, 30. Mica tard, esquerra 5 amb pedres i parat, dreta contra esquerra 2 més en pujada i dreta 5 tope. Dreta 6 ràpida amb salt per esquerra 5 menys pedres. Esquerra 5 menys pedres. Més dreta 2 menys no interior. 30 vistos, dreta 6, 30, frenant poc, esquerra 5 menys llarga, 20 i esquerra 6, 20. Dreta 6 llarga, ràpida, tanca, 80 vistos amb salt fins al fons i frenant poc. Vale, amb salt al fons, frenant poc, dreta 6 ràpida interior, 50, dreta 6 ràpida interior. Ojo, frenant molt, dreta 4 més possible interior i dreta 4 menys passar contra esquerra 5 més 20 parat, esquerra 5 més 20 parat. Què més? Esquerra 4, és aquesta, oi? Va. Dreta 4 menys, sobre rasant, i per dreta 3 en baixada, 30, a baix, dreta 4 menys, passat 20, esquerra 5 més llarga, per dreta 6 menys, acaba amb rasant i esquerra 2 menys, puta, passar 20. Dreta 6 menys, tancar, amb baixada 30, esquerra 6 llarga, per dreta 5 molt ràpida, llarga, amb pujada, llarga, 40 fins a dalt, i esquerra 7, per dreta 5 més interior, 60 a dalt, i frenant esquerra 3 menys. Vaig bé, oi? Esquerra 3 menys. Midi, passar, per dreta 3 molt ràpida, acaba rasant i esquerra 5 més llarga. 30, minisalt, frenant molt, dreta 3 tanca 2.
Passar contra... No. No. Canvi? No. Això és el canvi, no? No. Hòstia puta, no hi ha manera, tio.